El NanoFest ha sigut lloc per a jugar, cantar i ballar, fer treballs manuals i aprendre. El Parc de l'Alquenància d'Alzira ha acollit la segona edició d'aquest festival de música per a les famílies. El NanoFest és un festival de música per a la família, un festival pensat i ideat per a les famílies, per a compartir un dia en família. Però a més de la música, conviuen 18 espais, 18 espais en els que tenim nanobiblio, nanotallers, tinguem espectacles itinerants, teatre itinerant, hi ha una zona de food trucks, una zona relax, un campament indi, bé, en definitiva, una gran quantitat d'activitats per a gaudir en família. Jo crec que, com veiem, la gran quantitat de gent que podem trobar, jo crec que ja s'ha consolidat en una sola segona edició. Perquè la veritat és que l'any passat no sabíem, la veritat, que anava a tindre tan gran acollida, però veient la quantitat de gent que n'hi ha en guany, inclús triplicant les zones que hem organitzat, jo crec que podem dir que s'ha consolidat. Una iniciativa que va sorgir en 2017 des de la Regidoria de Cultura. La iniciativa sorgís del Departament de Cultura, del pensament de que enteníem que en esta vida frenètica que portem és necessari fer un KitKat i compartir un dia en família, no? I és per això que sorgís esta idea, i jo crec que és una idea molt xula perquè, a més, és compartir un dia en família a l'aire lliure. Apostem per damunt de tot per apropar la cultura a totes les persones, independentment de la situació econòmica en la que se troben. És per això que este festival és dels pocs festivals d'aquestes característiques arreu de l'estat espanyol que és gratuït, i és per això, per apropar-ho a totes les persones. També seguint la línia que portem des del dia 1 de desentrenament, realitzar la cultura, de portar-la als diferents barris de la ciutat i de potenciar este pulmó verd, com he dit abans, que és este part de l'alquenense. Jo crec que la situació econòmica de les persones no ha d'impedir el poder apropar-se a qualsevol activitat cultural, i estem intentant apostar per aquesta línia. L'actuació més esperada, la del cantant riberenc Dani Miquel, que sobre l'escenari principal va fer ballar, cantar i aplaudir tant als més menuts com a joves i majors.